del llibre El meu caminar, Llibertat. La presentaran quan hàgim acabat de fer aquest caràcter. Sí. Llibertat. Aquest desert que estem vivint pels carrers plens del silenci que ens han imposat, sovint ens recorda allò que ens manté vius dins de la nostra terra. Això que hem xuclat cap a dintre des de fa molt temps, llepant dòcilment les ferides del nostre passat, fa que avui la llavor no caigui en terra eixorca. Dempeus una altra vegada, perquè la força del nostre passat ens doni el pas a allò que volem ser. I les que faré properes són totes del mateix llibre, que es titula I tossudament els nostres mots. Els meus mots. Els meus mots, sí, és veritat. He apuntat els nostres. Pensaments. La vida és un balanceig misteriós que vull descobrir. Dansaire d'un ritme ric de sorpreses que em distreuen. No espero res de ningú. No espero cap prodigi. Solament visc intensament cada instant. Cap dolor ha estat persistent, ni cap dolor m'ha colpit. Només visc en amor i amb tota esperança, deixant que el temps transcorri pacient, enriquint la vida i sense deixar-me anar en absurds pensaments i records. I és ben cert que és la vida l'única que em pertany de veritat. Miro al mar i puc veure el serè blau i verd de l'aigua, i em refresquen les onades amb el seu vaivé, i el vent pentina dòcilment els meus pensaments i torna a encendre els ulls al flamejar dels meus somnis. Sento una fina melodia que travessa els meus mots i els omple d'una amorosa tendresa. Visc amb un impuls agosarat i càndid alhora, que em fa veure l'horitzó del mar agradable i festiu. Avui, en caure la tarda, amoroseixo amb els meus somnis. Danso plàcidament amb la pluja. I del mateix llibre, El camí fosc. Caminava a prop del mur del palau amb la claror de la lluna i els estels que il·luminaven el carrer més fosc del poble, que s'obliden del sol absent. Aquest carrer on esclaten les meves pors per a fer-les desaparèixer per sempre. Sento baixar acariciant el meu cabell els pètals vellutats, grocs i morats de les flors. Passejaria amb elles per aquesta vella ciutat i m'hi perdria pels carrers més solitaris, transcorrent tenaç i reptador amb el temps que marquen les hores del rellotge, sense fressa, senzillament lliure. Avui s'ha encès una foguera i sento l'eco d'una tendra cançó que s'allarga en el temps, com el vent forà d'un crit de goig. I també del mateix llibre, Camins. Els camins de la vida són com tresor que no tenen fi. Són com l'agulla de cosir que cicatritzen les ferides dels passos àgils i desafortunats en endinsar-se en el caos de la gran ciutat. Són la immensitat d'un cel en el qual hem voltat. Són espurnes d'un foc que t'hauran cremat. Són la fondària dels rius on els peus no es mullen. Són com estacions de trens amb fragància del cos que no podré estimar. I al final del camí, potser molt lluny, sabré resignar-me a no ser la millor vianant. Així i tot, em sentiré forta per tant d'amor donat. Quan us faci la meva última abraçada, no em consoleu. No sabré fer-ho. Aleshores, pensaré que vosaltres anireu més lluny que jo i sentiré esclatar el meu cor. I agafat de les vostres mans, m'acompanyareu a travessar la porta a l'eternitat. I no vull que ploreu. Vull que celebreu la meva vida feta cançó, una cançó de llibertat. La Maria Carme ens ha llegit els poemes de la Anna Cecília Altamirano. Avui fem el primer acte del que n'hem dit Poesia quilòmetre zero, que
té la pretensió. Té la pretensió d'acostar d'una certa feina. La pretensió d'acostar la poesia de gent a la comarca, al carrer. Havíem estat programat a l'Anna Cecília i en Ramon Minoves, que per raons sembla que de l'organització de la que devem ser responsables hi ha hagut un error i no ha pogut venir. L'Anna Cecília es presentarà i ens explicarà com ha arribat a la poesia i el seu àmbit en la poesia. Després ja et farem algunes preguntes. Bona nit a tothom. Abans de jo presentar-me, m'agradaria llegir un poema que lo vaig escriure dedicat a la ciutat d'on soc, que és Vic. A Vic, tan bonica i medieval, tan antiga i en empenta modernista, tan petita i tan forta, tan imponent i tan senyora, envoltada de carrers estrets que em fan pensar en la història d'una vida monàstica basada en la pregària. Amb vestuari fantàstics, diversos personatges surten al carrer quan és el mercat medieval. Això sí, per recordar el seu patrimoni cultural. La petjada de los romans, fruit de la colonització, defineixen el seu paisatge urbà, el temple romà i la muralla medieval i els camins de los seus voltants. Al caliu del vostre ball, camino vagabunda y enamorada por los sons de las sardanes i els amunt de los castells humans, gairebé tocant el cel mentre sona la gralla. La bandera catalana engalana en 4 barres el paisatge de la plana, que és la voluntat de ser i l'esperança d'un poble orgullós de punta a punta de la seva identitat catalana. Jo soc l'Anna Altamirano, soc nascuda en la ciutat de Chiclayo, Perú, soc peruana i soc de Vic. La meva residència és Vic i és la meva ciutat, és on jo he viscut i he xuclat tot el que és la cultura tradicional catalana. El meu pas en la poesia, la relació, el vincle que tinc amb la poesia és de molt petita. Els meus pares, persones que li agradaven molt la part cultural, ens portaven molt a la Casa de la Cultura, que és un lloc molt emblemàtic en Perú. I he fet poesia des que jo me'n recordo. Declamava i deia molts poemes des de molt petita. Sempre recordava, diuen, com te pots aprendre tantes lletres tan llargues de poesia? Realment, escriure ho vaig fer aquí, no en Perú. Vaig escriure aquí quan ja va passar uns 3-4 anys que ja jo hi era aquí en Catalunya i ja anava a la normalització lingüística, tenia una parella lingüística i a partir d'ahí jo vaig començar a escriure i ho vaig tenir, com a dit, tancat en un calaix i mai havia dit que mai deia que jo escrivia poesia. Fins l'any 2017 o 2016 que me vaig animar a una companya de feina a explicar-li que estava fent contes on treballava i que també feia poesia. I doncs el 2018 és que ja me vaig animar a
treure tots aquests poemes que tenia guardats en el calaix i bueno, a publicar-lo, no? Una mica complicat que fa una peruana en parla castellana fent poesia en català. A més, jo buscava a gent d'altres països si n'hi havia originaris d'uns altres països que s'escrivien poema o poesia i no vaig trobar gent que sí que fa d'altres països, fa novel·les, contes, no? Però poesia no vaig trobar. M'agradava molt aquesta dona Pilar Cabó. Vaig connectar amb ella a través d'un missatge i li demanava a veure si ella podia fer-me la presentació del meu poemari i just va morir. Ja es trobava en l'última fase, no sé si estava malalt o no, però no la seguia com amiga, perquè no era la meva amiga, sinó com escriptora, i que li vaig dedicar també un poema a ella, molt curt. I bueno, no va sortir, al final vaig tenir que presentar-lo jo sola perquè és bastant complicat accedir en aquell àmbit a los escritors catalans, escriptors catalans. I bueno, jo he continuat i continuo fent poesia en català i també en castellà, però sobretot seria una mena que ara, quan ha passat el temps i faig una retrospecció de la meva pròpia vida com a creadora literària, i dic, potser jo volia fer el dol migratori i a través de la poesia tratava d'escriure coses que passaven aquí i també de les meves vivències viscudes en el país, en el meu país on jo vaig néixer. No sé si... Una pregunta que se m'acut és el fet d'escriure igualment en català que en castellà va obligar algun canvi metodològic per treballar? No sé, jo quan vaig escriure ho vaig escriure en català, no? La veritat que no vaig pensar en... no vaig seguir, per dir un mod d'escriure, una forma d'escriure, una metodologia, no, una prosa lliure, és totalment lliure, no. El que jo vaig escriure en català, ho vaig deixar en català. I el que vaig escriure en castellà, ho vaig deixar en castellà. I si vaig fer la traducció, per dir, els meus poemes després els vaig fer traducció jo mateixa a castellà, justament per fer-les arribar al Perú. Més no vaig pensar en fer la traducció per fer-la arribar aquí, perquè penso que si nosaltres vivim aquí i és la nostra llengua vehicular, ja està bé deixar-ho així, no? No, una metodologia, no sé, no. A José no l'he entès la seva pregunta, però per això... Llavors, respecte a la poesia, sempre hi ha la discussió de si la poesia és una qüestió lírica o també hi ha una poesia social. Tu com ho expliques, com ho veus? Jo crec que la poesia... Jo crec que la poesia és algo social, perquè nosaltres com a éssers humans que vivim moltes històries, no vivim individualment, sempre vivim en un entorn. Per tant, sigui una vivència molt privada, de totes maneres n'hi ha un punt de partida, i aquell punt de partida és en una altra persona, i tu lo pots expressar a través de los poemes, no? I gairebé molts dels meus poemes, n'hi ha diversos que parlen, sobretot en el primer poemari, de reivindicacions socials, no? Serà aquesta immersió que jo vaig tenir del començament a coses que he dit 1 i 3
vegades, crec que lo tornaré a dir cada vegada que he de parlar del meu poemari, no? Em va cridar molt l'atenció al veure gent per la finestra. Vivia jo abans en la plaça Major de Vic, i què fa aquesta gent, què reclama aquesta gent, per què parlen una altra llengua, no? Em vaig qüestionar-me tantes coses i vaig començar a investigar. Quan ja vaig arribar a la normalització lingüística, realment és que vaig poder entendre i, bueno, ja la parella lingüística que tenia, no? Vaig poder saber més què és el que passava, vaig llegir molt i també em va explicar, ¿no?, el por qué. Entonces, todo allò, el sentir social, porque es algo social, ¿no?, de la gent del carrer, de la gent que forma part de la meva ciutat, del dia a dia, doncs jo he pogut agafar les seves vivències, el seu sentiment, la seva demanda, la seva reivindicació, que no deixa de ser també de nosaltres, els que vivim aquí, que formem part d'aquesta societat, perquè el demà també és per nosaltres, i nosaltres visquem aquí i som d'aquí també. Per tant, és una reivindicació que hem de fer també per nosaltres mateixos, per els nostres fills i per els que vindran. Quan escrius un poema, en quin moment decideixes que s'ha acabat, que no s'ha de corregir més? O ja no, d'entrada? Bueno, he de ser sincera que a l'inici, quan vaig començar a escriure, com jo us he dit, us tenia en un calaix, després els he tornat a agafar. Quan ja vaig decidir, us vaig tornar a agafar i vaig fer alguns canvis, òbviament, perquè a l'inici era també una forma de practicar jo el català, perquè estudiava primer el català en la normalització lingüística, però ja després, quan vaig anar a la Universitat de Vic, ja no podia anar a la normalització lingüística, i doncs em veia obligada a llegir més, anar a la biblioteca, tenir llibres a casa, i m'agrada molt, és un escriptor ara se m'ha anat, que m'agrada molt, Martín i Pol. Miquel Martí. Me vaig sentir tan identificada en un llenguatge més senzill, més reivindicatiu, no? Això marca bastant, no? També vaig llegir Verdaguer, hi ha alguns poemes de Maria Àngels Anglada, també, que molt bona també, molt bona l'escriptora. I doncs, tot allò, jo anava de mica en mica cada dia corregint-me. Em va ajudar molt això. Jo ara ho trobo, quan he fet la retrospecció, jo crec que això m'ha anat bé, em va anar bé. Perquè, bueno, ja ho sabeu, no és fàcil emigrar. No és fàcil emigrar. Arrel de que esmentes a Miquel Martí Pol, una pregunta que envio corregotera. Tu creus que la poesia té més sentit o se'n parla més quan hi ha crisis socials? Jo crec que sí, que a vegades quan hi ha crisis... Sí, però, per exemple, jo penso que quan passen coses que passen, no?, aquí sobretot, en Catalunya, no?, les paraules d'ell no són mortes, encara viuen, perquè és algo que no ha acabat, i que aquella lluita, perquè no deixa de ser una lluita, encara continuen tan vives aquell clamor, aquell sentit que reivindica ell, no?, en els seus poemes. Sí, pot ser, però sí, jo crec que sí. Surten més, crec que en els moments més complicats, més difícils, que viu una societat, sorgeix això, no? Crec que molts de los poetes, escriptors, escriuen justament en els moments més difícils que passen. Perdó, i quan deia que quan jo escrivia, jo miro un poema, jo faig l'escrit, lo acabo i lo guardo. Després ja quan vull publicar, ara últimament, perquè abans no feia això, faig una correcció, trato de buscar, és complicat també trobar algú perquè, bueno, hi ha coses que suposo que amb el temps aniré millorant. I clar, és una mica complicat trobar algú
que també te pugui acompanyar en tot aquest creixement literari. No? Però ja ens has parlat de Miquel Martí i Pol. Anava a demanar que ens recomanessis un poema o un poeta per llegir. Sí, tiene molts. Ara mateix el títol, no m'ho sé, però no sabré dir-la, però tiene uno que es diu La Fàbrica, que és molt reivindicatiu, La Fàbrica, i tiene un altre que m'agradava molt, i lo vaig recitar tantes vegades, Esperança. Esperança, m'agrada molt aquell poema. Aquell poema em va marcar molt, la veritat. Esperança. Puc fer una pregunta? Sí. Sí, anava a dir... No, acaba. No, anava a donar... Sí, no, acaba tu, que... No, jo Ja està? la pregunta. Sí, Va. Sí, m'agrada. Bueno, volia dir que l'enhorabona, perquè tota la gent que ha vingut de fora, si fessin com tu, doncs això seria perfecte. A part d'això, una cosa que m'ha fet pensar quan has dit, bueno, ja es veu que tu ets d'un altre país, ets de Perú, jo em pensava que ets xilena, però bueno. No, soc peruana. Xile? Clar, el fet de... O sigui, com que tu has dit abans que tu, de petita, ja t'agradava la poesia i te'n sabies de memòria, jo volia demanar, si pot ser, perquè hi ha molt clar, evidentment, quan tu canvies de llengua, el que tu has fet té molt valor per mi, tal com ho entenc jo. Perquè canviar de llengua i fer poesia, o sigui, canviar de llengua i escriure ja és complicat. Canviar de llengua i fer poesia ja és molt més complicat. Aleshores, com que cada idioma té els seus recursos poètics i té la seva pròpia idiosincràsia, quan passes d'un idioma a l'altre, realment estàs fent un salt quasi bé al buit. Per això et demanaria, si et sembla bé, vull dir, que ens poguessis dir algun d'aquests poemes que tu saps, peruans, vull dir, amb mentalitat peruana, no per comparar res, sinó per... De meus o d'un altre poeta? Del que tu vulguis. O sigui, meus, si vols... Sí, perquè clar, tu ara escrius en català, cosa que està molt bé, però la teva llengua és la llengua castellana. Pues, clar que sí. Evidentment, clar. No tendría personalidad yo si no només faltaria que no fos, identitat. que perquè fossis d'aquí deixessis de dir-te peruana de cap de les maneres. No, però llavors, vull dir, el fet de que tu puguis dins algun poema teu o d'algun autor peruà, doncs a mi, vaja, no sé, em faria gràcia que ens ho poguessis dir, si vols, Sí, clar que sí, com no. Llegiré un meu i després jo crec que vosaltres també coneixeu molt el César Vallejo, que crec que és un dels més emblemàtics dins de les poetas peruans, ¿no? Que los heraldos negros, ¿no? Hay golpes en la vida tan fuertes, yo no sé. Golpes como del odio del Dios, como la resaca de todo lo vivido sin posar en el alma. Yo no sé. ¿Serán tal vez los potros de bárbaros Atilas o los heraldos negros que nos mandan la muerte? Ahora yo leeré, es una parte nomás de los heraldos negros de César Vallejo, pero leeré un poema que me agrada molt. Es diu Guarni. Guarni és en quechua, és la llengua ancestral del Perú. I, bueno, us llegeixo. És una mica, és un poc potent, però bueno. I si parlo, en aquest poema parlo de la época colonial. Hoy quiero recordar a las mujeres de mi árbol genealógico, a mis antepasadas, a aquellas a las que han querido silenciar, a aquellas que la historia ha intentado borrar por ser moches. En mi cuerpo corre sangre moche por mis venas, que anima el canto de mis poemas. Mi mente evoca a las mujeres milicianas de sus tierras, mujeres que las crónicas europeas borraron por ser guerreras, y la memoria generacional las mantiene vivas. Guarni política, guarni coraje,
cosa no vista dentro de la cultura occidental de aquella época. El imaginario racista quiso imponer a las moches un rol de víctima, sin voz ni política. Empoderamiento, en nombre de un desarrollo y crecimiento personal, la falacia más grande de la historia de la humanidad. Hoy nos toca a todos y a todas trabajar por un mundo mejor. Los caminos de la vida me hicieron atravesar el océano Atlántico y vivir ahora al costado del mar Mediterráneo. Recordaré siempre de dónde vengo y de dónde soy ahora. Dos caminos que se unen dentro de mí como uno solo, lleno de amor, de respeto y admiración a los dos mundos. Bé, jo estic una mica en la línia que deia ell. És molt satisfactori per nosaltres veure una persona que ve de fora, que ve d'una altra cultura i que s'integra i que escriu poesia en llengua catalana. Això és gratificant, m'agraeix molt. Jo no he llegit el teu poemari, t'asseguro que ara el primer que faré serà buscar-lo i llegir-lo perquè m'ha interessat molt el que has explicat. Però jo volia fer una pregunta. A l'hora de la creació literària i del fer poema, del fer poesia en català. Tu vens del Perú. Perú també és una societat multicultural. Multicultural, jo he estat, i hi ha moltes ètnies i moltes identitats. Molts dialectes. Exacte. Que això també s'ha intentat silenciar i unificar. Una mica, i aquí ens passa 3/4 del mateix, a casa nostra. Aleshores, aquesta simbiosi, tu l'has recollida d'alguna manera en els teus poemes? És present? Vull dir que aquesta identitat que tu tenies a Perú i que realment responia a una realitat multicultural enorme, i el que ha passat aquí, hi ha hagut una simbiosi, una relació, han interaccionat, ha afectat, es tradueix? Sí, yo justamente cuando hablaba de identidad, yo pienso que las personas no tenían una sola identidad, tenían moltes identitats. I per tant, això fa la nostra personalitat. La meva identitat com a persona peruana recull, no? Totes aquestes vivències i el que és ser peruana. Ser peruana és una diversitat total. Vaig tenir la sort de poder tenir una àvia que algunes expressions em parlava en quechua. I doncs jo la recordo perquè ens estimàvem molt. Era la meva tieta àvia, però bueno, era com la meva àvia. I bueno, és cert que lamentablement, justament per això d'una llengua molt més parlada, molt més forta en gent que la parla, no? Al costat de lo que va ser el quechua, doncs el quechua va quedar bastant eliminat, no? Quan jo vaig estudiar un bàsic de quechua, però ja gran, i és trist, i ho sé, i ho he dit, ho vaig dir moltes vegades, inclús a peruans, i les animava perquè jo conec gent que peruans que viuen aquí i que parlen i escriuen en quechua, que s'animessin a escriure en quechua, no? Jo les he fet un regalet, he fet un poema molt curt en quechua justament per animar a tots aquests peruans que conec que viuen en Barcelona i que parlen i escriuen en quechua. Lamentablement són molts anys sin una llengua que no la parles, que no la practiques. Es perd. I doncs és ahí també el meu qüestionament i la manera de poder entendre la vostra reivindicació, perquè també és una reivindicació que com a peruans nosaltres tindríem que defensar amb més força i no contentar-nos com uns quants que viuen a les serralades del Perú que parlen el quechua.
Jo vaig néixer en una ciutat que pertany a un departament i té una zona petita, una serralada del departament de Lambayeque, Incahuasi, que parlen el quechua. Un quechua que ve des de l'Equador. I va venir a les costes, perquè Lambayeque no deixa de ser costa unida a una part molt petita de la serralada. Com és possible que a 8 hores la gent de Chiclayo o la gent de la ciutat no parlin quechua? Doncs és fort. No han tingut aquesta força i això és el que jo admiro de vosaltres. Jo admiro això, aquella força, aquell tossudament, no? Per això l'he posat tossudament, que hem de defensar les llengües, tossudament, totes aquestes llengües minoritàries. I això és el que falta a Perú, defensar la llengua, que és la identitat principal de los nostres avantpassats. No sé si l'he respost. Sí, perfecte. És que m'ha interessat moltíssim perquè jo he estat a Perú, a la Universitat Pontifícia Catòlica del Perú, i ara ja hi ha un moviment important de reivindicació dels nens i nenes de les tribus diferents i que es fan visibles i que es defensen les diferents llengües, a part del quítxua, n'hi ha altres. N'hi ha els dialectes. Sí, i aleshores, per això m'ha interessat aquesta connexió, vull dir, gràcies, molt interessant. No, gràcies també a vosaltres, perquè això també m'ha donat aquesta empenta de poder jo expressar això i dir-les. N'hi ha un senyor que ja és molt gran, un escriptor peruà, és escritor d'aquest senyor de Ayacucho, del departament d'Ayacucho, que publicava, però sempre molt amagat. Però com? És un professor de quechua i que recén comença, no? Com no donar-li aquell valor nosaltres mateixos, com gent que són del Perú també, no? Aquest escriptor. Ranulfo Fuentes. Ranulfo, un escritor en quechua, que vive en la ciudad de Barcelona. Ahora mismo no sé si ya está a Barcelona o en Perú. Y recién le han fet un reconeixement el país, el Ministeri de Cultura, recién a portes, lamentablement això passa amb molta gent que fa cultura, no? A portes ja, quan estem acabant, pot ser una faceta de la nostra vida. I és trist això, no? Però un escriptor, a part, molt reivindicatiu, una història, jo com a escriptor valoro molt la seva producció, que va fer fa contes als nens i cançons més que tot, però en quechua. Una cosa més. Doncs, en tot cas, que abans no ho he dit, però agrair-te que hagis vingut. No, gràcies a vosaltres per convidar-me. Estava interessant. Estimo, abans de tot, volia agrair-les per convidar-me. La veritat, per a mi és un honor i és molt emotiu per a mi aquesta primera vegada que m'heu convidat. Molt bé, doncs era per dir que una part de com he trobat alguns dels poetes o poeteses que hi ha convocats, alguns és perquè els coneixia personalment, però alguns altres m'ha ajudat o m'ha donat una relació. La Roser Iborra, vull dir que vull esmentar-la, perquè jo a ella no la coneixia i no en sabia res. Ella i alguns altres dels que vindran. Jo no els coneixia personalment i la Roser Iborra m'hi ha ajudat. La idea, jo crec que avui ha respost exactament el que volia. Era això, era que puguem parlar amb algú que escriu poesia sense caure en allò dels il·lustres televisius o els il·lustres acadèmics. I crec que d'això agrair a la Maria Carme Moltes que ens gràcies. ha recitat uns poemes. Jo a la gent que m'ho convidat els hem demanat que si volien que algú llegís els seus poemes ens els enviessin i ha sigut el cas. Doncs gràcies també, Maria Carme. I gràcies. No,
Gràcies a vosaltres i gràcies també a la Roset Iborra per presentar-le el suggeriment. Bueno, gràcies a vostès. Jo crec que és més agradable sentir els meus poemes en la veu d'altres persones i no solament llegir per mi. Gràcies. Emilia, saluda a tus fans. Saluda a tus fans. Tengo varios trabajos. Sí, claro que sí.